Des que el passat mes de gener l'Ajuntament de Vic va adquirir l'equipament del Club Patí Vic, una de les seves principals prioritats era la de tenir-ho tot a punt per la temporada d'estiu, però finalment no serà així. La piscina exterior del Club Patí Vic no s'obrirà aquest estiu, un fet inèdit que no havia passat mai des que l'entitat va néixer el 1973, ara fa 50 anys. La piscina exterior, per tant, no funcionarà perquè s'està reformant. Unes obres que ja van començar fa uns mesos però que s'han endarrerit per culpa de dificultats administratives. Per aquest motiu, la reforma no estarà a punt per obrir aquest estiu. Aquesta piscina és una piscina exterior de 50 metres, per tant requereix segurament de pujar el bas, mantenir la piscina a 50 metres, tot això hi havia estudis i dintre d'aquestes taules es valorava aproximadament amb uns 800-900 mil euros de reforma d'aquesta piscina. No? Però quan entres veus les instal·lacions com estan, veus els tempos, les contractacions, com et deia, i això ho dificultava per poder-ho tenir en marxa amb aquest poc temps, no? Des de febrer, diguéssim, fins a dia avui, doncs poder fer tot això. No? Tot i que la piscina exterior no s'obrirà, els usuaris sí que podran gaudir de tot l'espai, de les platges i també de la zona enjardinada, on s'hi han anat fent un manteniment adequat durant els últims mesos. L'única alternativa sobre la taula i la que ara per ara sembla més viable és la d'obrir la piscina coberta, tot i que comparteix algun mecanisme amb la piscina exterior, que dificulta i endarrereix l'obertura. Vam engegar una altra via, que és la de la interior, no? Que semblava que havia de ser més fàcil, però com que hi ha coses que estan unides, vas trobant detallets, el sostre de la piscina interior, que si s'ha de treure, que si hi ha un cert perill, les instal·lacions, refer cosetes, i això no es pot anar fent a trossets, sinó que s'ha de fer un projecte ben fet, i això requereix doncs, de poder-ho fer, de contractar-ho bé, tenir els diners, dotar-los, que això ja es va poder fer en els últims plens de l'Ajuntament, però tot això hem de veure ara la maquinària, al moment que ja s'ha engegat i veiem on arribem. No? En altres municipis de la comarca, les piscines municipals ja comencen a obrir. És el cas de Manlleu, que aquest any ha avançat uns dies la data d'obertura. També Sant Vicenç de Torelló i Roda de Ter van obrir la seva instal·lació dilluns passat. Aquest cap de setmana obriran les de Torelló o Sant Quirze de Besora.